Després el que fem és demanar que els nostres entrevistats que ens recomanin lectures bàsiques de la seva especialitat. Què ens podries recomanar? Jo podria recomanar moltíssimes coses. Literatura Hauràs de soc... triar un parell o tres. Sí, soc una persona molt lectora, tot i que ara per l'última època que estic vivint he deixat de llegir força, però bueno, en tornaré. Però de així, llibres que m'hagin marcat darrerament, i a més pensant que puguin estar en català també. Uh, Mira, jo recomano molt a Philip Sands, m'agrada molt la seva obra Calle Este Oeste. Jo crec que, no sé si este en concret està traduït al català, jo l'he llegit en castellà. Sé que l'últim llibre que ha publicat Philip Sands, Rutes d'escapament, sí que està publicat en castellà. Crec que es diu Rutes d'escapament, Ruta d'escape en castellà. És un gran autor que analitza la gènesi en Calle Este Oeste dels conceptes de drets humans i genocidi i la seva funcionalitat. Analitza la gènesi històrica en una mena d'assaig novel·lat que és espectacular i que està documentat i que a més mostra les seves fonts, cosa que no solen fer els novel·listes habitualment. La cosa és molt interessant, perquè a més és una persona vinculada al Tribunal Internacional Penal. És una obra espectacular. A ningú li deixa indiferent llegir a Philip Sands perquè ha estat entre les meves lectures obligatòries aquests últims anys al grau d'història de la UDG, per exemple, i als llocs on he impartit història dintre de la UDG. No? Mira, aprofitant ja que parlo de lectures, no? que he recomanat o que he forçat a les meves alumnes i alumnes a llegir, és Svetlana Alexievich, no? Òbviament, a més està molt relacionat amb l'espai que actualment i per desgràcia és actualitat pública. Svetlana Alexievich és una de les poques dones Premi Nobel de Literatura, en aquest cas el 2015, va ser premiada, ha sigut traduïda al català meravellosament i publicada per Raig Verd, que és una editorial fantàstica, una de les editorials que més m'agraden a mi de l'àmbit cultural catalanoparlant, i té actualment 5 llibres publicats. És una persona ja gran i encara està treballant en noves obres, però fins ara comptem amb 5 llibres espectaculars. Jo recomanaria qualsevol dels 5, perquè són tots llibres espectaculars que analitzen la història de la Unió Soviètica i de la transició a la democràcia liberal, entre cometes, i al capitalisme, això no entre cometes, al capitalisme i al neoliberalisme més salvatge, a l'espai soviètic i postsoviètic. És a dir, ell ha analitzat, per exemple, en un dels seus llibres, La fi de l'home roig, per exemple, quines van ser les diferents perspectives, perquè ella s'ha dedicat, perdoneu, i així la poso en context i ja s'entén bé de què va l'obra, ella s'ha dedicat a analitzar testimonis, a recollir testimonis, a analitzar-los i extreure les parts més paradigmàtiques o significatives d'aquests testimonis sobre diferents experiències viscudes a l'espai soviètic o postsoviètic, i ella ha viatjat per tot arreu del territori rus i de les antigues repúbliques soviètiques, recollint experiències sobre diferents qüestions. Una d'elles, que és la que tracta La fi de l'home roig, com us deia, és les diferents perspectives des de diferents àmbits socials i polítics sobre la caiguda de la Unió Soviètica i les conseqüències que va tenir a nivell social, a nivell econòmic, que van ser devastadores. Segurament és Putin deia que és el major desastre geopolític de la història recent. Jo no sé si geopolític, no entraré en això, però des de luego va ser un desastre social i econòmic i este llibre lo recull molt bé aquesta dimensió d'un país que va caure un 300% del PIB en qüestió de 5 anys, amb el que va suposar tot això, òbviament, per la població. I a part d'això, la resta de la seva obra tracta, per exemple, la qüestió de Sol de veus infantils, tracta la qüestió dels orfes de guerra de la Segona Guerra Mundial. La guerra no té rostre de dona, tracta la participació d'1 milió de dones en l'exèrcit roig que va lluitar contra l'Alemanya nazi durant la Segona Guerra Mundial, cosa que havia estat oculta, amagada i ningunejada per l'estat soviètic durant dècades. Nois de Zinc, que treballa la la invasió i ocupació i experiència de guerra dels soldats soviètics d'Afganistan per part dels soldats soviètics, de l'exèrcit soviètic, des de la perspectiva dels soldats, en aquest cas. I
i el seu llibre Chernobyl, que ara no me recordo com es titulava exactament, però bueno, té una obra justament dedicada a Chernobyl que és molt impactant i que analitza... Bueno, de fet, la famosa sèrie de l'HBO està inspirada, bastant inspirada en els testimonis que va recollir sobre el desastre i la manera en la que va ser abordat per part de les autoritats soviètiques i de la gent corrent que va haver d'enfrontar-ho i les conseqüències que ha tingut a nivell social pels refugiats que va provocar, no, la creació de la zona d'exclusió al voltant de Pripyat. És escalofriant, veritablement esgarrapa l'ànima llegir el llibre i bueno, ja va tindre pleitos interessants amb la justícia perquè em sembla que els guionistes i creadors de la sèrie pues, se van passar una mica pel forro els drets, no? I van plagiar-la sense cap consideració i sense reconeixement de la seva obra, clar, per això és un plagi. Així que bueno, és interessant també, ja que estem parlant d'alta divulgació, pues la sèrie ho és, però una alta divulgació que se passa tot el codi deontològic per l'Arc del Triomf, no? I això seria una mica... Jo crec que són coses que m'agradaria recomanar, podria recomanar moltes altres, però aquestes són meravelloses. Comentaves fora de línia un llibre nou? Sí, gràcies per esmentar-ho. Bueno, ja van uns quants i cada llibre nou és una mica menys de salut mental i algun any menys de vida, amb la qual cosa en algun moment haurem de parar. No, sí, el 27 d'abril se publicarà, tinc el plaer, a més, de poder anunciar-ho aquí, quasi, bueno, no és en primícia, però és un dels primers llocs en el qual ho estic dient perquè, bueno, ja sabeu que les editorials tenen els seus tempos en això del màrqueting i tal, però sí, el 27 d'abril estrenarem, com si fos una pel·lícula, no? Llançarem a les llibreries el meu nou llibre que es titularà Colaboracionistas, Europa Occidental y el nuevo orden nazi. Està publicat en castellà per l'editorial Galàxia Gutenberg i és el fruit de lo que va ser la meva tesi doctoral. Jo soc expert en col·laboracionisme, en el col·laboracionisme als països ocupats per Alemanya o en l'òrbita de l'Alemanya nazi a l'Europa Occidental, és a dir, els aliats locals dels alemanys en els diferents països d'Europa Occidental. I aquest és el meu àmbit d'especialitat i sobre aquesta qüestió versarà el llibre que bueno, és una versió molt retocada fins al punt de ser dues coses no diferents, perquè òbviament les tesis i les idees que maneguen són les mateixes, però són substancialment diferents. La tesi doctoral que jo vaig defensar el 2017 del que serà aquest llibre que sortirà en el 2022, 5 anys després, amb un procés de maduració molt llarg pel mig, amb altres monografies publicades pel mig, i amb tot un procés de recerca i ampliació dels propis casos d'estudi, perquè bueno, el llibre aborda des de Noruega fins a Espanya, passant per Valònia, Flandes, Països Baixos, Dinamarca, França. Són els casos d'estudi fonamentalment, també amb referències a Suïssa, per exemple, o a la pròpia Itàlia i altres, no? Però fonamentalment aquests són els casos d'estudi i sempre amb Alemanya en el centre de tot, no? Analitzar una mica quines són les polítiques imperials de l'Alemanya nazi, etcètera.